Dedicar-me al que em dedico per mi és un premi. He treballat molt, t'ho haig de dir, he dedicat molts caps de setmana a estudiar i a preparar-me per estar aquí on estic, però ho faig amb gust i ho faig amb il·lusió perquè és allò que jo he volgut fer sempre. Tenia clar que volia ser mestra, però un bon dia vaig anar al Saló de l'Ensenyament i em vaig trobar una alumna de biblioteconomia, em va explicar una mica què era treballar en una biblioteca i vaig decidir fer aquesta carrera. Vaig començar les pràctiques a la Pompeu Fabra, substituint en ocasió... vaig començar fent pràctiques i després substitucions ocasionals. La sort que algú va marxar i em vaig quedar jo, vaig guanyar la plaça, vaig estar fins al 2000 a la Pompeu Fabra fent d'auxiliar de biblioteca i llavors em va sortir la possibilitat de marxar a fer de bibliotecària. Bé, de petita els meus pares em compraven una col·lecció de contes, sempre era la mateixa col·lecció, i jo m'encantava llegir perquè hi passava moltes hores a casa, la mare treballava moltes hores, el pare també, i per mi els llibres van ser el refugi o al revés, o la sortida. Vaig començar molt per llegir molts clàssics, i m'agradava, vaig començar a llegir i després a copiar, simplement copiar els contes que llegia i després de copiar vaig passar a imaginar i a canviar. La veritat és que és fantàstic com la lectura estimula la imaginació, estimula la creativitat, ajuda a conèixer-se a un mateix perquè et permet situar-te en situacions que potser en el teu dia a dia no les patiràs, però et permet reflexionar sobre aquestes situacions si te les trobessis, per exemple. Ens ajuda a evadir-nos, estimula en els infants el llenguatge, que és molt important. Parlar bé ens ajuda a pensar més bé. Deia l'Emili Teixidor que un armari ben endreçat et permet trobar allò que necessites molt més ràpid, no? Doncs un cervell amb una capacitat de llenguatge endreçat i potent t'ajuda a pensar i a expressar les teves opinions d'una manera molt més fàcil i molt més ràpida. En el projecte que vam redactar inicial de com havia de ser aquesta biblioteca, les línies que ens marcàvem, una de les coses que ens dèiem a nosaltres mateixos és el repte és que estem en una cruïlla entre uns barris que tenen unes característiques molt diferents. La gent de més al centre i de més al mar la utilitzen més de manera puntual, venen a buscar allò concret que els interessa, a fer una cosa concreta que els interessa, venen, la fan i marxen. Les persones, els joves, els infants de la zona del Palau Escorxador Rocafonda venen més a fer oci a la biblioteca, fan més estada. La utilitzen per fer els treballs de casa, per estudiar, venen a descobrir, perquè no venen a buscar coses concretes, sinó a veure què troben